El Consorci Provincial de Bombers de València és un organisme públic, la missió del qual és la prevenció i extinció d'incendis, així com les tasques de salvament a la província de València, des de la seva constitució, el 31 d'octubre de 1986. Els més de 100 bombers que romanen de guàrdia en qualsevol moment en la província són capaços d'atendre una mitjana pròxima als 14.000 serveis anuals. Encara que els incendis urbans, industrials i forestals continuen sent la seva activitat principal, l'increment dels rescats d'automobilistes atrapats en accidents de tràfic ha fet augmentar els servicis de salvament fins un 25% del total. Les assistències preventives, especialment amb motiu de les falles i altres festes amb utilització de foc, fan assistir a vora 1.700 servicis més, que suposen una important càrrega de gestió i planificació per part del Consorci. Altres tasques que desenvolupen els bombers del Consorci són el rescat d'animals, per exemple, gats que pugen a un arbre, la retirada de ruscos d'abelles, que poden formar-se en cases o vivendes de persones. I una de les tasques més importants que tenen són els cursets de prevenció i extinció d'incendis, que poden dur a terme en empreses o a persones interessades, de vegades inclús a escoles com la nostra. Tot i que a la nostra província no solen produir-se terratrèmols, almenys perillosos, en altres llocs del món sí que fan rescats en catàstrofes naturals, com terratrèmols, inundacions, etc.